El Partit Popular de Menorca, que aquest diumenge proclamarà Colla Sugranyes com a nova presidenta, patirà una renovació important a escala local. Almenys la meitat dels actuals presidents locals no repetiran en el càrrec en els congressos d'aquest estiu. A Ciutadella, l'exregidora Juana Mari Pons Torres ha iniciat contactes per presentar candidatura, tot i que podria no ser l'única que opta a substituir Pedro Gené, qui ja ha dit internament que no repetirà. Amó, l'actual president, Simón Gornés, tampoc té intenció de presentar-se a la reelecció. També hi haurà canvis, segurs, es Castell, on Jaume Fadalich abandonarà la presidència, i a Ferreries, on Vicent Coll també es descarta.